Bueno, bona tarda a tothom. Estic molt content, la veritat, que hi hagi tanta gent escoltant-nos. I abans de començar vull dir que estic molt orgullós d'estar aquí i d'haver participat en aquesta petita aventura. I bé, m'encarregaré d'explicar el perquè d'aquesta, o com hem arribat, com vam arribar a la decisió de fer aquest document, i perquè al final les trajectòries expliquen una mica per què fem les coses i com les fem. Jo me'n recordo, seria cap a l'any 19 aproximadament, em van proposar des de l'Observatori català de la justícia en violència masclista participar en la formació d'un grup per estudiar el fenomen del tràfic dels éssers humans. Jo en aquell moment, malgrat que ja tenia una edat, no tenia coneixements, no sabia què era, no tenia ninguna informació ni professional ni personal sobre el fenomen, i evidentment per una qüestió de curiositat vaig decidir que sí, que entraria, i em vaig començar a navegar en aquest món tan complex i tan difícil. Vaig començar a llegir el conveni de Palerm, el de Varsovia, després la directiva. Recordo que em vaig trobar casualment amb un anunci d'una activitat que es feia a la UB, i vaig anar simplement per saber una mica més del tema, i em vaig trobar la Carolina, em vaig trobar la Pilar Izaguerri, a la Rosa Zendón, que no sé si està per aquí, però sí, mira, està allà. Jo sé que va ser un començament d'un procés d'aprenentatge en el qual estic encara, perquè malgrat que hem fet ja dos documents i hem dedicat moltes hores a aquest tema, jo continuo aprenent perquè és una matèria inabarcable, penso jo. I al final d'aquest procés inicial d'aprenentatge vaig tenir la sort de poder participar en la formació d'un grup de treball per fer una guia que vam fer, es va publicar l'any 21, em sembla, sí, l'any 21, vam fer una guia de bones pràctiques per millorar el que era la instrucció i l'enjudiciament dels delictes de tràfic dels éssers humans. La guia va ser una experiència, per mi, una experiència brutal, o sigui, vam tenir la sort de formar un grup heterogeni, amb diferents perspectives, amb diferents mirades, ens vam entendre molt bé i vam haver d'abarcar qüestions certament complexes per mi. El fet de tenir un legislador internacional, que és una qüestió que per un jurista és bastant rellevant, el que significa interpretar allò de la voluntat del legislador quan la font de la norma no està en el propi estat, sinó en una confluència de cultures jurídiques diferents. El fet de que aquest legislador internacional ens obligués, mitjançant la transposició d'una normativa internacional, a afrontar el que per mi és un repte molt, molt important en aquest tema del tràfic dels éssers humans, que és obligar-nos a treballar sabent que la finalitat de persecució dels delictes de trata està en un mateix nivell que la protecció de la víctima. És a dir, que normativament ens obliguin a treballar des d'una perspectiva victimològica i victimocèntrica, per mi és un, ja va ser en el seu moment un factor d'al·licient intel·lectual molt important. I aquesta guia intenta fer front o enfrontar-se d'alguna manera a aquest repte, que és dir, bueno, com hem de treballar tant en la instrucció del procés penal com en la fase d'enjudiciament per fer possible
aquest ensamblatge de finalitats que aparentment poden ser contradictòries però que no ho són en absolut. Aquesta guia, jo crec que per mi personalment va ser una experiència molt positiva, molt satisfactòria. Penso que va resultar un document molt útil. I quan ja s'havia publicat, el mateix grup que havia participat en la seva confecció, crec que compartíem aquesta satisfacció i vam decidir continuar com a grup, pensant que el món del tràfic dels éssers humans donava com per continuar en aquesta tasca d'aprofundiment i intentar millorar la reacció del sistema de justícia penal enfront d'aquest delicte. Ens vam tornar a reunir, vam pensar de què podíem treballar després d'aquest primer document en què la perspectiva era molt processal, molt jurídica, i vam decidir fer front a una qüestió que és... havíem descobert en aquest primer document com un dèficit essencial en aquest món, que és el de la detecció. És a dir, llegint documents, perquè hi ha molts documents, sobretot recordo una sensació molt especial de satisfacció intel·lectual, per dir-ho així, llegir els documents que s'han fet en l'àmbit de la ONU del que és la interpretació i l'aplicació posterior del conveni de Palerm. I en aquests documents es constata que el nivell d'intervenció del sistema de justícia penal en relació a la presència del delicte a la nostra realitat social i, sobretot, tenint en compte l'extrema gravetat de les afectacions que suposen la realitat d'aquesta infracció en termes de dignitat personal, es fa palès que hi ha un problema de detecció de víctimes en general. He oblidat abans, en el procés d'aprenentatge, evidentment, una de les coses primeres que vam fer va ser anar a parlar amb els professionals del cos de Policia Nacional i de Mossos d'Esquadra, perquè volíem saber no només la realitat jurídica, sinó realment les dificultats pràctiques de lo que és la investigació i la persecució penal d'aquests delictes. Bé, com dic, en aquest moment, sabent per totes les fonts que havíem consultat que el tema de la detecció era un dèficit bàsic molt important, vam decidir afrontar aquest tema en el nou document. Al mateix temps, també havíem detectat que, en el primer document, que de les diferents explotacions que poden ser objecte en el delicte del 177 bis, l'explotació sexual sí que havia estat un objecte de feina molt important, sobretot perquè la gran majoria de casos que s'havien judicialitzat i que s'han judicialitzat són d'explotació sexual, i vam descobrir que l'explotació mitjançant la delinqüència forçada era un espai que estava també hi havia un dèficit de visibilització d'aquesta realitat. I això és el que ens va portar en aquell moment a repetir: anem a continuar, anem a fer un altre document i afrontem el tema de la detecció i també la qüestió de la delinqüència forçada. Anem a veure si aconseguim fer un document que sigui senzill, que sigui de consulta fàcil, no només per jutges i per fiscals, sinó per qualsevol operador del sistema de justícia penal, i que doni pautes pràctiques per poder fer front a aquests dèficits. I fruit d'això és aquest document, les recomanacions que fem, que jo hauria d'explicar la introducció, en realitat és molt senzill, o sigui, la qüestió és, evidentment, quan vam decidir
afrontar tota aquesta informació, una de les primeres decisions que vam prendre va ser ampliar el grup. Necessitàvem més mirades, més perspectives, i el grup es va ampliar. Si compareu, no repetiré els noms perquè els ha dit el Marc, però vam decidir que havíem de l'administració de justícia relacionada amb el sistema de justícia penal havien d'intervenir altres persones, altres mirades, altres formes de veure la qüestió, sobretot en l'àmbit de la detecció. I per això el resultat és la segona part del document, és un conjunt d'indicadors per ajudar a poder detectar la presència d'una víctima del delicte de tràfic d'éssers humans. La primera part del document és de la Carolina. Li vam demanar que ho fes perquè es tractava de poder explicar d'una manera pedagògica quina és la realitat del delicte i com a tal, i és seu. La primera part és seva, ara la presentaré perquè us ho pugui explicar, però és d'ella. La part dels indicadors és la segona, i la tercera és una aventura a la qual vam entrar una mica a ciegues, palpando, perquè vam intentar escenificar què és el que passa quan es detecta una víctima de delinqüència forçada, de tràfic per delinqüència forçada. Quins escenaris processals ens podem trobar tenint en compte que hi havia dues possibilitats. La primera és que hi hagués només un procés en el qual aquesta persona detectada com a víctima estigués processada, acusada o fins i tot condemnada, o també podia haver dos processos, un en el qual s'investigués el delicte de tràfic de persones i un altre en el qual la víctima estigués com a processada, acusada o condemnada, o condemnada no. La veritat és que va ser una acció, quasi diria, va haver-hi un moment que jo pensava això que estic fent és imprudent directament, perquè intentar imaginar totes les possibilitats que es podien donar amb la presència dels dos processos i sobretot intentar imaginar quina era l'actuació òptima de cadascuna de les persones que podien intervenir en el procediment era un tema molt complicat. Afortunadament es va solucionar perquè va haver-hi molt bona química en el grup. Sempre que ens vam reunir ens vam comunicar amb molta facilitat, amb molta vocació de participar, de col·laborar, i davant de les qüestions que es plantejaven, malgrat la seva dificultat, penso que vam donar resposta, jo crec que bastant decent, si em permeteu l'expressió, a totes les qüestions que es plantejaven. En algun moment pensàvem que era bastant atrevit, perquè entre altres qüestions trobàvem que el procediment fins ara, sobretot el que és la identificació de les víctimes, és un procediment massa rígid perquè està, diguem-ne, està centrat en l'actuació policial, i en aquest cas pensàvem i pensem que s'ha d'obrir la qüestió de com identificar la víctima i qui l'havia d'identificar, i per tant era una mica atrevit, però jo penso que la proposta que fem, perquè no és ni més ni menys que una proposta, són recomanacions, jo crec que poden ser molt útils, molt útils per enfrontar-se, també tenint en compte que hi ha moltes situacions molt difícils i molt diverses que es poden donar, perquè els tipus de víctima també poden ser molt diverses, i per tant poden provocar que l'actuació òptima sigui diferent depenent de les circumstàncies de la víctima. Això és la història una mica de... quan vam acabar estàvem igual de satisfets que quan vam acabar el primer document. De moment ningú ha dit de tornar a quedar per fer un altre. Crec que vam quedar una mica
esgotats, eh? I no descartem fer-ho, però de moment ens prenem una mica de descans. Bé, jo per acabar, l'altra feina que tenia era presentar la Carolina. M'han passat una presentació, la tinc aquí, jo la llegiré perquè no puc estar-me. La Carolina és catedràtica de Dret Penal de la Universitat de Lleida. Dirigeix el màster en Sistema de Justícia Penal i coordina el programa de doctorat en Dret i Administració d'Empreses i fou secretària general i directora del Departament de Dret Públic. Compatibilitza la seva activitat docent i investigadora en aquesta i altres institucions acadèmiques espanyoles, europees i sud-americanes amb les seves funcions com a presidenta de l'àrea de dret de l'Agència Estatal d'Investigació i coordinadora del grup de treball en victimologia de la Societat Espanyola d'Investigació Criminològica. Ha intervingut en 24 projectes de recerca nacionals i internacionals, 12 dels quals ha dirigit. Ha publicat al voltant de 200 obres científiques en espanyol i anglès. Coordina el grup de recerca Consolidat Societat Sostenible i Dret. La seva recerca, guardonada amb la distinció ICREA Acadèmica 2022 de la Generalitat de Catalunya, es centra en l'anàlisi de determinats processos de victimització i desvictimització, entre ells els relacionats amb la violència de gènere, el tràfic d'éssers humans, les polítiques d'abordatge de la prostitució o la victimització sexual online de menors, així com en l'estudi i desenvolupament de l'Estatut Jurídic Victimal. Tot això. A veure, jo, evidentment, afegir això, jo quan vaig començar a explorar tot aquest món, la Carolina va ser la primera referència, la gran referència. Jo, per mi, no hi ha cap altra persona que conegui millor aquest món. Cap altra persona ha procurat millor que es visibilitzi aquest món. La quantitat d'informació que ens ha donat, jo conto des del 2004 o por ahí, que vas començar a escriure sobre el tema, és impressionant, és inabarcable. Jo crec que la Carolina i el seu esforç és, en gran part explica que estiguem tots aquí i que es facin documents com aquests que hem fet aquí, perquè ella és la que ha donat la informació bàsica per poder treballar després. O sigui, jo crec que sense ella no es podrien explicar moltes actuacions en relació al delicte de tràfic d'éssers humans. Per això, precisament, perquè penso que ha sigut un honor tenir-la en el grup del primer document i també en el del segon, ho volia dir això i volia aprofitar aquest acte per fer un reconeixement i un homenatge a la Carolina per la feina que ha fet en aquest tema del tràfic d'éssers humans.